Perfecte. Mira per en un costadet. Un costadet? Sí. Un costadet. Tapant dues. Deu una parada que escorria. Thank you. Thank you. La Jana diu amb aquestes palades en un acte simbòlic. Juan Manuel Asensi també contribuint a aquesta acció. Molt bé, Sergio. Melanie Serrano. Molt bé. I el president màxim responsable de l'IMAC, l'empresa encarregada de l'execució d'aquesta remodelació integral, de les obres de remodelació integral de l'Spotify Camp Nou. Un aplaudiment. Un aplaudiment.